Hola, en aquest vídeo farem aquesta activitat de repàs de Word on veurem el més important, el que més convé saber fer amb aquest programa per poder treballar amb ell a un nivell més o menys bàsic, inicial. Per tant, anem a llegir. El primer que hem de fer és canviar el text d'aquestes indicacions a una font de tipus serif, mida 13, color blau fosc. Començarem col·locant aquí el cursor, simplement fent-hi clic amb el botó esquerre del ratolí, i per seleccionar-lo, tot i que podríem anar arrossegant amb el ratolí, anem a repassar com es podia fer amb el teclat. Si clicàvem la tecla Shift, podíem anar seleccionant. Amb la tecla Shift i les tecles de moviment, les fletxetes com de moviment a la dreta o a l'esquerra, podem anar seleccionant de lletra en lletra. Si a més cliquem Control, podem anar seleccionant de paraula en paraula. Amb la fletxa cap a baix, de línia en línia, o amb control de paràgraf en paràgraf, que en aquest cas no hi ha diferència per ser una numeració. I si cliquem, em torno a col·locar aquí, Control, Shift, Fin, ens porta directament al final del text, que és el que volem ara. Per tant, ja ho tenim seleccionat, i ara vindrem aquí, a la secció Fuente d'aquesta pestanya Inicio, i triarem una font de tipus serif, roman, és a dir, aquelles que tenen ramat. Per exemple, una Bookmant o Book Antiqua, qualsevol d'aquestes que tingui ramat, que sigui serif. Ara, per posar la mida 13, no podem fer-ho per aquí, perquè salta del 12 al 14. El que farem és escriure aquí la mida que volem, per exemple, 13 i intro. Ara ens demana que sigui color blau fosc, doncs realment podríem utilitzar aquest d'aquí o qualsevol altre to de blau fosc. Ara se'ns demana canviar l'interlineat a 1,3 punts. Seleccionem el text una altra vegada i venim aquí. Ens passa de 1,15 a 1,5, doncs el mateix, el que farem és personalitzar-ho. Aquí tenim l'interlineat, anem a posar 1,3 i acceptar. A continuació hem de canviar la mida del full a DIN A3, doncs ara canviarem de pestanya, vindrem a disposició, i aquí on diu tamaño, a la secció configurar pàgina, triarem A3. Ara se'ns demana canviar els marges, també ho farem des d'aquí, disposició, secció configurar pàgina, vindrem a màrgenes i el que farem és personalitzar-los, ja que aquí tenim algunes opcions, però cap d'elles coincideix amb el que se'ns està demanant. Aleshores, aquesta finestra la podem arrossegar així, la podem moure si volem veure, doncs en aquest cas, els números. Inferior i superior se'ns demana que siguin a 2,7, doncs ho podem pujar per aquí mateix. I a esquerra i dreta 3,9, doncs podem escriure 0,9, 0,9. I ja ho tenim, acceptar. Ara se'ns demana que canviem el disseny d'aquesta vinyeta perquè sigui una numeració amb lletres en minúscula. La vinyeta, recordeu que és quan tenim un llistat, doncs el petit dibuixet o símbol que ens apareix aquí davant, en aquest cas un guionet. Tornarem a la pestanya Inicio i aquí a la secció Pàrrafo tenim les vinyetes. En aquest cas se'ns demana una numeració, doncs just al costat tenim aquesta biblioteca de numeració i ens demana que siguin unes lletres en minúscules. Bé, doncs seleccionem el text i venim aquí i triem o aquesta o aquesta, com no se'ns especifica qualsevol on hi hagi lletres en minúscula. Ara se'ns diu que hem d'eliminar l'encapçalat actual. Doncs venim aquí, fem doble clic i podem seleccionar i eliminar. O una altra manera d'accedir a l'encapçalat és des de la pestanya Insertar, venint aquí. O en aquest cas directament quitar encabezado.
Ara hem d'inserir a peu de pàgina una imatge en línia. El mateix ho podríem fer per aquí, clicant en editar pie de pàgina, o podem fer doble clic en la part inferior del full. Ara inserirem una imatge en línia. Per tant, vindrem aquí i seleccionarem realment qualsevol imatge, ja que no se'ns especifica res més. Triem una, la que sigui. I el que sí haurem de fer és, evidentment, modificar la mida, ja que si no, el peu de pàgina ocuparà mitja pàgina. Ho podem fer arrossegant per aquí o modificant per aquí la mida i triant una que sigui bastant petita, ja que havíem definit una mida de marge en concret, per tant, això hauria de ser més petit que el marge que hem posat. Podem posar, per exemple, uns 2 centímetres i pico i ja entra en els nostres marges. Anem a veure la següent indicació. Per tornar a l'espai de treball, que ara ens apareix com una mica més claret i veiem que no podem clicar normal i escriure, el que hem de fer és o fer doble clic o bé venir aquí a esta pestanya encabezado y pie de pàgina i cerrar encabezado y pie de pàgina. Qualsevol de les dues opcions. Ara se'ns demana a l'encapçalat numeració. Per tant, vindrem a insertar i vindrem a número de pàgina i posarem a principio de pàgina. I aquí es tria realment qualsevol d'aquestes opcions. Per tornar aquí, o tanquem per aquí o fem doble clic a la resta de l'espai de treball. I ara se'ns especifica que això ha de ser així a les pàgines imparells i a les parells ha d'aparèixer el nostre nom al centre de l'encapçalat. Ara mateix només tenim una pàgina, com podem veure aquí, a la barra d'estat, pàgina 1 de 1. A més, si movem per aquí i allunyem, veurem això, que de moment només tenim una pàgina, ja que aquí aquest text, amb mitja pàgina, el Cedin A3, ja té prou espai. El que farem és col·locar-nos aquí al final del nostre text i vindrem a insertar i posarem salto de pàgina. I ara ja tenim una altra pàgina. Ara, quan els encapçalats. Aquí tenim la numeració, ja que l'1 és les pàgines imparells i el 2 tenim les parells. Vindrem aquí a l'encapçalat del 2 mateix amb el doble clic i triarem pàgines pares i impares diferentes i ara, com ens trobem en encabezado de la pàgina par, ja no ens apareix el mateix que les imparells i el que farem és escriure aquí el nostre nom. Si venim a inici el podem alinear i podem posar-lo centrat i ara ja ens quedarà que les pàgines imparells tindran el número de pàgina i aquesta imatge a la part inferior i a les parells simplement tindrem el nostre nom al centre de l'encapçalat. Recordeu que aquí també és on podem triar que, per exemple, la primera pàgina es vegi diferent. Tanquem. I anem a ajustar-ho una altra vegada a l'amplada de pàgina, per exemple, o una mica menys. Ho deixem així, en 120, per exemple, que es veu bastant bé. Recordeu que per aquí podeu modificar el zoom, fer-lo més, allunyar o apropar més, triar un percentatge en concret, que s'ajusti a l'amplada de pàgina, el que sigui. El que sigui per aquí baix. I anem a seguir. El següent que se'ns demana és que inserim un text de 21 paràgrafs de 6 oracions en castellà-català, dependrà, o fins i tot anglès, dependrà en quin idioma tinguem el nostre processador de text, i el dividim en 3 columnes. Això ho farem aquí després dels enunciats. Per tant, ens col·loquem aquí i escriurem igual rand,
ja que si utilitzem el lorem el text apareixerà en llatí. Obrim parèntesi i posem primer el número de paràgrafs, 21, coma el número d'oracions, 6. Tanquem parèntesi i cliquem intro. I ja tenim aquí el nostre text. Ara torno a modificar el zoom perquè veieu que ja tenim diverses pàgines. I se'ns demana que el dividim en 3 columnes. Per tant, seleccionarem des d'aquí i ara a disposició, pestanya disposició, i aquí tenim l'opció columnes. Se'ns demana 3 columnes, doncs cliquem a 3. Si volguéssim modificar algun paràmetre més, com l'espai entre les columnes o posar una línia entre elles, recordeu que hauríem de venir a més columnes. Per aquí podríem modificar l'espaciado si el volem fer més estret o si volem que hi hagi línia entre les columnes. L'enunciat no ho demana, però ho explico una mica a mode de repàs. I ara passem al següent punt, que és corregir els errors ortogràfics d'aquest text. Per tant, vindrem a revisar, mantenim tot això seleccionat, venim a revisar, se'ns demana els ortogràfics, per tant aquí podem triar només ortografia, i ara el que hem de fer és canviar l'idioma i posar espanyol. En cas que ho tinguem en un altre idioma, el primer que hem de fer és posar espanyol. I ara ja podem anar corregint. Tot allò que ens ha marcat en vermell, en aquest cas és que falta un espai, per exemple. Realment, quan generem aquests texts així amb el rand, no contenen errors, però sí que és cert que hi ha alguns punts en els quals falten alguns espais. Per tant, ho podem anar fent per aquí. El text, si us hi fixeu, es repeteix, es va repetint. Si generem un text molt llarg, el mateix text aquest de mostra es va repetint. Per tant, és normal si ens passa això. Anem fent per aquí. Si no ja sabeu que per aquí també ho podríem fer. Podríem anar clicant aquí. I ja està. Ja ho tenim. Ara se'ns demana que canviem totes les paraules proporciona per aporta. Aleshores, tornarem aquí a la pestanya inicio i a la secció edició triarem reemplazar. I aquí escriurem proporciona, que és la paraula que volem que busqui, i aquí aporta, que és la paraula que volem que substitueixi proporciona. Clicarem a reemplazar todos i ens ha fet 19 reemplazos, és a dir, hi havia 19 vegades la paraula proporciona. Acceptar i ja ho tenim. Ara se'ns demana que inserim una taula, ho farem també al final, a continuació d'aquest text, que sigui de 12 files i 14 columnes, sense text ni dades, simplement afegir una taula. Venim aquí, pestanya insertar, i com aquí no ens deixarà fer 12 files, 14 columnes, ho haurem de fer per aquí, insertar taula, i posem columnes 14, files 12. Acceptar. Tornem a dalt. I veiem que ens demanen que el disseny sigui tabla con cuadrícula 6 con colores énfasis 1. Per tant, ens col·locarem en aquesta taula, important que estiguem aquí. Si estem fora de la taula, no ens apareix la pestanya Diseño de tabla, hem d'estar sí o sí en qualsevol cel·la de la taula. Ara sí que ens apareix Diseño de tabla, i aquí a estilos de tabla, si cliquem a la fletxeta, veurem que quan col·loquem el ratolí ens apareix el nom de cada estil. Aquesta és taula con cuadrícula 1, 2, volem la 6, per tant, estarà aquí, taula con cuadrícula 6,
con colores énfasis 1. Si ens movem aquí, veiem que con colores énfasis 1 és aquesta. Ja ho tenim, podem tornar cap a dalt als enunciats. I ara se'ns demana que les pàgines d'aquest document siguin d'un color rosa clar. Doncs vindrem a Diseño, a la secció Fondo de pàgina, triarem color de pàgina. Aquí no tenim cap rosa, per tant vindrem a Más colores i triarem per aquí un rosa claret i Aceptar. Ara se'ns demana que el nostre nom al principi del document, és a dir, hauríem escrit aquí el nostre nom, tingui un contorn taronja de 1,5 punts i una ombra en perspectiva. Per tant, vindrem aquí, inicio, vaig ampliar el zoom perquè veieu una miqueta millor. Vindrem aquí, seleccionem, i a la secció Fuente tenim aquí efectes del text. Podríem triar alguns predeterminats, com per exemple aquest, que ja veiem que té un contorn taronja, que a més és més fosc que el taronja de farciment, que el naranja de relleno. I ara aquí, a contorno, ja tenim seleccionat un taronja, si no, doncs el seleccionaríem, i el que hauríem de fer és venir a grosor, i ens demana un punt i mig, per tant, 1,5. No surt com a 1,5, surt com a 1,5 en forma de fracció, però és el mateix. Cliquem i ja ho tenim. I ara se'ns demana que tingui també una ombra en perspectiva. Per tant, venim a la mateixa icona i aquí, on posa sombra, ombra, triem qualsevol que tingui perspectiva, la que sigui, ja que no se'ns especifica quina. Ja podem passar al següent punt, que és fer que aquests enunciats es trobin en negreta i alineats a la dreta. Per tant, seleccionem, ho podem fer així, amb el control o podem utilitzar el ratolí. Seleccionem aquests enunciats i els posem en negreta. I ara alineem cap a la dreta. Estan alineats a l'esquerra, hem d'alinear a la dreta. Per tant, aquí a pàrrafo, cliquem aquesta icona. Finalment, l'últim punt és fer que el text que hem generat i dividit en columnes, aquest d'aquí, estigui en cursiva, justificat i amb espai després dels paràgrafs. Ens col·loquem aquí, Ctrl+Shift+Fin, i ara el farem justificat clicant aquí. Recordeu que el justificat és un tipus d'alineació, que el que fa és que les línies comencin i acabin totes en el mateix punt, modificant l'espai entre lletres i paraules. Per posar-lo en cursiva, clicarem aquí, Ctrl+K, ja sabeu que també podeu utilitzar les dreceres si les recordeu. I amb espai després dels paràgrafs, que això ho farem per aquí, a pàrrafo, al mateix lloc on tenim l'interlineat, podem quitar espacio després del pàrrafo o agregar espacio antes del pàrrafo. En aquest cas ara ens surt quitar perquè ja té aquest espai després del pàrraf, si no, i clicaríem a agregar espacio després del pàrrafo. Veieu, ara no el té, ara sí. Veieu, hi ha diferència entre quan acaba cada pàrraf on comença el següent si li afegim aquest espai. I amb això doncs ja ho tindríem, ja hem vist algunes de les coses més importants que hem treballat, no totes, però sí les principals, les que convé que recordeu de cara a l'examen. I si teniu qualsevol dubte sobre alguna d'aquestes coses, feu-m'ho saber a comentaris. També ja sabeu que us ho agraeixo si us subscriviu al canal i si em seguiu a Instagram, on el meu nom d'usuari és el mateix que aquí, Autitzer. Gràcies!